La gran importància que tenen les peones en la cantereria d'Agost és que no es pot entendre realment el pas d'una elaboració artesanal de xicoteta, una producció xicoteta, com es feia abans de mitjans del segle XIX, al gran canvi que va experimentar la cantereria des de mitjans del segle XIX fins a mitjans del segle XX. Tot un segle en el que la cantereria va ser el motor econòmic del poble i que si no hagués sigut per la incorporació de la dona precisament a aquests oficis, seria impossible que s'hagués donat el cas. S'hagués donat aquest pas tan important cap a la producció en sèrie com es va aconseguir així en Agost. Pues la relació era que nosaltres fem aquesta feina i el canterer feia la peça. Perquè el canterer, si nosaltres no fem això, el canterer no podia fer l'altre. Saps? Sí, podia fer-ho, però ja fem menys peces. I nosaltres treballàvem molta gent, perquè jo l'altre dia em vaig desvelar i des que s'han mort n'hi ha més de 50, perquè aquí no hi havia altra cosa. Aquí només hi havia que fàbriques i raïm de veremeta de xafiga. La feina de les peones era una feina físicament molt pesada, molt pesada. La primera que arribava a la fàbrica era la peona. Jo em recordo que la primera, quan arribava la canterer a la fàbrica, ja tenia la pella preparada. Ja parlo de la màquina, jo ja del que es feia la pell a mà puc parlar del que ha sentit. Però vamos, ja estava la pella preparada quan arribava el canterer. L'au si era hivern la tenia calenteta en la pila i estava tot preparat. I entonces, mentre començava la canterer a treballar, la peona s'anava a netejar l'obra que havia fet el dia anterior. Llevar el botijó, llevar-li tot el que se li feia al botijó per netejar-lo. I s'encarregava de sacar l'obra al carrer, al sol, de pegar-li la volta quan ja estava per un costat perquè es feia tot igual per l'altre, que era una feina pesada. I eren taules que pesaven un munt, taules que hi havia 4 o 5 botillons al muscle, per a dins i per a fora. Sí, perquè a lo primer la pella es feia a mà i tenies que treballar un muntó el fang, molt. Després es sacava el botijó en unes taules fora al terrat perquè secara, li pegaves la volta perquè estigueren dos iguals, els dos costats, l'entraven, després li la posàvem a l'oficial, ell posava l'ansa, nosaltres posàvem la boca i el pito i a deixar-les al puesto. Però era un poc complicat perquè havia que fer el lloc per posar la tarea i tenies que estar tot el dia en guàrdia per fer les coses que es queren bé. Sí que era cansar, perquè tens que tenir tot, si el dia no t'acompanyava perquè no ha eixit el sol, era manejar molts botijons i era horrible, perquè si el sol sí que ens seguia i no tenies que entrar-la molt dura, perquè si la entres bona, se feia massa bona i entonces salten els pitos. Això té un punt i tu tens que saber-lo, el punt. Entonces tens que girar la galta un viatge, després l'altre. Veies que està ja bona, entra-te-la per a dins i hi ha algun oficial que no li agrada molt dureta. Altres més blaneta, això és segur. Era una feina agarrar un tall de fang, que pesava almenys 40 quilos. Aquest tall el pastador el passava per arena colorada. Entonces havia que fer, llevar-li aquesta arena colorada i tallar uns dits i fer la pella que el canterer anava a fer. Per exemple, un botijó de 18 tallaves, un botijó gran tallaves, una colona d'eixes grandotes tallaves, saps? I ahir era l'esclavitud, perquè ahir van treballar molt en el fanqueig. Enfornàvem i he fet 3 forns, cada amunt, el mig i el del cadavall. I quan ja estava enfornat, venia un home a calfar-lo un poquet, i conforme anaven passant les hores i els dies, anaven tirant-li
més llenya perquè escalfara. I quan ja estava calfat ja del tot, el pastaó que pastava allí, pues li tirava la llenya. I tirava pinotxa, primer pinotxa, que ja feia més fort, i després uns garbonets, que hi ha garbonets. Ja que calda, pues potser tiraven 3 o 4 garbonets. I ara, quan ja estava al forn, ja estava cuit, pues el del cadavall posaven un cante i unes massetes i l'obraven de fang. I el del mig també l'obraven de fang, i el del cadamunt, perquè es fera això. I ara, quan ja passava uns dies, per desenfornar, que diem, anem a desenfornar? Pues fent un foraet. A cada pis fent un foraet perquè anara gelant-se a poc. Ara ja està gelat. Ai, i antes d'això sacaven un botillonet de la bravera i el trencaven. I miraven el cul del botillonet a veure si estava cuit o no estava cuit. Si encara no estava cuit, pues li tirava una caldeta o 2 més. Una caldeta o 2 més. Y claro, era toda la vida, si es que es un equipo. La faena del canterer y la peona es un binomio, es un 50%. Lo que pasa es que ya dic, és un 50% i ho mires ara, però és que antes jo crec que no s'ha reconegut mai la faena de la peona. Jo des de l'O vaig estar en 2 alfareries, en esta i en la de Pedro Mollà, i en la de Pedro Mollà van fer una associació de 3 peones per tots els jefes que havien i ens duien superbé, ahí sí que ens duien superbé. Havia el senyor major que es posava a les 6 del matí i jo que ja estava empleant en la meva casa, que tenia una xiqueta, me n'anava a les 6 del matí a fer pelles a este senyor i després s'incorporaven 2 companyeres més, els 2 fills que tenia perquè era familiar i jo a les 2 me'n deixava i elles continuaven fins a les 4 o les 5 que acabaren. No guanyava perquè estava veient-me, però jo vaig aplicar a guanyar una peseta per tarea. Una peseta per tarea. Vaig plegar jo a guanyar i després ja guanyaven 1.000 pessetes, 2.000 pessetes, segons ja el que fes tu, el que treballaves. Si fes una en guanyaves. Si en fes 2 que en guanyaves. Si per les proves anies a desenfornar o a enfornar, guanyaves una altra jornada. Allò era brutal, després enfornar, desenfornar, si acabaves pront un dia de vella que tenien que anar a Moner, a lo millor diuen, anem a carregar un camió, que ha vingut un camió i hay que carregar-lo. I ja el tronxava. Ai, jo que volia anar a la vella. I després venia una dona a ramejar. Una dona que es dedicava a això. Ramejar era, a veure, en una... Com això adornen els tortalls, doncs posaven fang allí planet i en una xina, una xina. Una apretava aixina i feia ramegets i ho feia tot. Perquè a partir dels anys 50 del segle XX el que comencem a veure és que hi ha un trasbàs de mà d'obra de les cantereries a les fàbriques de teula i rajola, no? Perquè hi havia uns jornals un poc millors, també a poc, amb la mecanització progressiva, que això en realitat es produeix posteriorment, però sobretot la introducció del plàstic, la introducció dels electrodomèstics va fer que baixara la producció, tota la demanda
de cànters i botellons va anar decreixent i a partir dels anys 80 sobretot es produeix una mecanització de tot el procés. Per una banda el procés extractiu de la terra, però sobretot en l'elaboració, en la preparació de la matèria prima. I ahí és on les peones a poc van sent substituïdes, també perquè no es pot mantindre tantes mans en la cantereria. Aleshores la cantereria ha de reduir costos i ahir el treball de les peones va substituint-se el de traure i entrar l'obra amb carros i el que seria el treball de la peona preparant la pella amb la màquina de la galletera, la pellera. I els dissabtes m'enduíem el davantal per llevar-lo a la font, el davantal de l'oficial i de la peona. Anàvem a la font a llevar-lo i en el dilluns l'oficial ja es posava el davantal netet.